Enfilall, de Guillem August Tell. 5 sonets. Clàssic. De tanta rosa que en ton front s'inclina, cauen lliscant les fulles per ta cara i neden mortes en la copa clara on riu del vi la flama purpurina. Un altre bes, Corina, que el temps d'ahimar-nos no ha afinat encara. Oblidem, doncs, que vers la part que avara la nostra vida com un riu camina. Cuitem aimants amb la darrera estrella. L'amor fa eterna aquesta vida vella, qual fils destins, pares dels déus ja saben. Tu més que els déus amb ton amor faries. La parca trista ens té comptats los dies, més no els petons que dins d'un dia caben. Ogival. Un llibre entre les mans, la llarga vesta d'escuts heràldics i de flors guarnida, vora el portal esvelta i esllanguida, aixeca els cels la coronada testa. És la verge de pedra, la tempesta de sos ulls clars, la flama no esmortida, més de son nom i sa passada vida, guarda el secret la catedral faresta. Sols l'ulicorn que el contrafort s'aboca i riu obrint la descarnada boca, sap aquell nom que entre les pedres canta. I fa 7 sigles, quan lo sol declina, cap a sa mort, la flama ponentina nimba de foc la misteriosa santa. Lluís XV. En broma us encaixau, gentil marquesa, i és l'assumpte prosaic. Vol la dissort que la pols vos entele amb sa impuresa les cornucòpies enquadrades d'or. Indiscreta és la pols, a s'escomesa no hi val la tanca d'amagat tresor. Jo no he pogut, senyora, en ma tristesa, tancar-li mai les portes de mon cor. Si brilla en vostres nines l'alegria, serà com flor que per morir naixia. Eix goig com horn de brillejar, tan dolç. Em val lo cor, lo guardareu a vara. Serà inútil, senyora, vindrà encara la tristesa a posar-hi un gra de pols. Visió. Lo sol ponent dels pinetars darrere núvols i cels en flames abrusava. Fregant les branques dels vells pins volava una olor com de rossa cavallera. Era aquella hora dolça i riallera, que els somnis naixen quan lo dia acaba. I tu venies amb ta vesta blava los lliris doblegant de la pradera. Eres l'insomni que avorreix lo dia. Rere les flors que ta petjada obria, anava minvant la claredat dels cels. I entre una boira de suaus aromes, feient un marc les carmesines bromes, i et coronaven los primers estels. Aspiració. De rosa i blanc, lo fruitarà florit, com vel de núvia abriga la planura, i entre les flors una aura d'aventura i canten lo silenci de la nit. Mos llavis t'apetonen amb talit, los meus braços estrenyen ta cintura, i sento de ta boca la dolçora i vora el meu esbategat ompit. És l'hora d'estimar que el llavi calla. Se sent una tristesa que davalla del cel brillant on les estrelles ploren. Nostres ànimes tristes, separades, que enmig dels besos s'han cercat debades, tan prop que són i d'enyorances moren. Heu escoltat Enfilall, de Guillem August Tell.